Jo sí que haig de dir, ho he dit 1000 vegades i ho diria 10.000, que si m'he dedicat a escriure i vaig descobrir la literatura catalana va ser per tu. Per tant, un dels itineraris que volíem fer era veure't a tu partint d'aquest fet, no? És a dir, tu vas viure també aquells anys, els anys aquests que deia, finals dels 80, fent classes, transmetent sobretot, jo crec que la passió per autors com en Pap Passeig, Espriu, Rutes literàries, tu mateix ets escriptor, tens obra publicada. Fa 30 anys que intentem, evidentment, viure la literatura amb passió i transmetre, bàsicament, aquesta passió en els alumnes, no? És a dir, que nosaltres, de fet, hem de ser una mena de mig encens i traslladar aquesta literatura que es crea en el país, per tant, portar-la amb il·lusió, convenciment, fent agafar afició a la mainada i sobretot vivint-la in situ, vertebrant rutes literàries que siguin agosarades i que alhora atraguin a l'alumnat, com va ser anar-nos-en a recórrer el Montseny i a les Guilleries amb un helicòpter que vàrem aconseguir a través del Fradera, que era amic del Narcís Serra. O sigui, imagina't tu com anaven les coses, i aleshores a cada viatge d'helicòpter traslladaven 15 alumnes, amb la qual cosa vàrem posar un fermall d'or en la ruta literària del Montseny i de les Guilleries, juntament amb en Llorenç Soldevila. Va ser realment un luxe poder col·laborar tots dos, ens vàrem entendre molt bé. A més, es va editar un llibre, El Montseny i les Guilleries, i realment és un llibre que ha tingut moltíssim d'èxit. Josep Pla vàrem estar també treballant durant 2 anys una ruta planiana que partia de Blanes, concretament de l'ermita del Vilar de Blanes, i arribant a Salses. Va ser extraordinari, paràvem de cala en cala i aleshores el que fèiem era senzillament llegir les lectures d'en Pla que hi feien referència, banyar-nos amb uns banys reparadors extraordinaris, fent-la petar. A la nit també hi havia molt d'ambient cultural i per tant això era una atracció pels nostres alumnes i realment d'aleshores ençà se n'han fet moltíssimes. És a dir, descobríem el país s'identificava evidentment amb la pàtria, la literatura i la llengua també ho complementaven i aleshores hi posàvem un pòsit d'història, hi posàvem un pòsit d'orografia, hi posàvem un pòsit de biologia i per tant fèiem rutes transversals que aleshores contemplaven totes les disciplines i que per tant atreien molt a l'alumnat. Creus que les escoles, que els centres d'ensenyament també ubicats a Mataró principalment van servir com a espai de fer trobar gent de la comarca? Sí, perquè a les escoles buscaven elements identificatius. I aleshores és veritat que nosaltres estàvem a Mataró, però si hi havia una exposició sobre en Salvador Espriu aquí a Arenys de Mar, la veníem a veure i a vegades érem els únics que la venia a veure. O sigui que, per tant, hi havia un creuament entre pòsit cultural de comarca i pòsit cultural de poble a poble. Hi havia editorials a la comarca que agafaven molta embranzida. Concretament, me'n recordo de l'Aixernador. Jo amb l'Aixernador vaig tenir la gran sort de poder-hi publicar un llibre de novel·les, La nit com a aventura, i aleshores també hi vaig publicar unes rutes de Salvador Espriu, que es diu Salvador Espriu i Cinera. Teníem per primera vegada una sèrie d'editorials que van anar agafant embranzida, però que ens van donar l'oportunitat de publicar. I aleshores, qui diu, bàsicament Argentona, perquè va agafar molta embranzida l'Aixernador, però també n'hi havia Arenys de Mar, hi havia el Set Ciències que va publicar moltíssim i coses molt interessants, o per exemple Canet. És a dir, que realment estàvem envoltats d'un pòsit cultural que feia que el país es despertés i que establia una connexió entre el teixit social, la cultura, la tradició, i aleshores va ser quan va començar a créixer l'associacionisme d'una manera desmesurada. Han passat uns quants anys, no molts, però vaja, 25-30 anys, i d'alguna manera, amb la gent amb qui parlem, detectem desencís, a nivell comarcal també, com que ja no hi ha tanta preocupació per la comarca, aquest associacionisme ja no s'interrelaciona tant. No sé com ho veus tu, què ha passat? Els polítics hem de demostrar que realment la gent ens importa. Tots els regidors el que hem de fer és anar... Això és molt important. La Golla i Rectoret tenim aquí. Tu que vius aquesta, o has viscut i vius aquesta experiència d'Arenys de Munt, Mataró, diguem que el Maresme encara creus que funciona, si existeix? Hi ha contacte entre les persones al Maresme? Jo diria que realment els d'una punta que tocant a la selva i els altres es coneixen poc. Els que estem per al mig ho diríem que ho tenim més fàcil i ens coneixem més. Ell deia, diu, els polítics han de demostrar que ens importen els ciutadans i que estiguem al servei de les associacions, de les entitats, del tramat. Tu que t'hi trobes com a regidor d'un poble,
Com ho veus, Una això? de les coses que jo he sentit més des d'aquí d'Arenys Amunt és que funcionava Primavera de les Arts, que era una mancomunitat de 9 pobles, Sí, sí. i que per la crisi i tot plegat hem anat cada vegada siguin menys. Sí, sí. I ara només en quedaven 3. La voluntat és tornar-nos a trobar al setembre perquè això funcioni i continuar-ho tirant endavant.